Catalunya, una altra... O sigui, no Catalunya, bon dia una altra vegada. Direu, per què estàs gravant, Elia? Si és una setmana normal, aquí us equivoqueu. Ha vingut el papa? Bueno, teòricament d'aquí 20 minuts arriba a l'aeroport, però entre que agafi la maleta una cosa i l'altra, jo ara sortiré, m'aniré amb bici fins al seu hotel, deixaré ja la bicicleta i una vegada al seu hotel agafaré el metro i el aniré a buscar a l'aeroport i després tornarem els dos en metro i ja a partir d'aquí intentarem que ell jugui una bici i ja anirem fent. Però és dijous avui i està aquí fins dilluns, és a dir, 5 dies. Sé que aquesta imatge és molt rara, jo amb mascareta, però a l'aeroport s'ha de portar, però no passa res. Vull dir, mira, aquí hi ha la gent que t'avisa que et posis la mascareta. És sort que l'he agafat, perquè me n'he recordat, perquè si no m'hagués quedat tan tranquil·la. Però bueno, ara ja anem a fer reagrupament i que guai. Fa 20 segons que sóc aquí. Sí? Què tal? Bé? Sí. Com va? Ara el papa ha aconseguit, perquè ahir vam intentar llogar una bici decent, no ens en vam sortir perquè era molt cara el lloc on vam anar, i vam dir, bueno, doncs deixem-ho estar, i va pillar una Donkey Republic així amb aplicació i ja està, i ara n'ha aconseguit una de bona, i jo, sí, ara ell farà com una superruta i jo al principi l'acompanyaré una mica perquè jo a la 1 tinc classe, o sigui que vaig fins a un tros que jo vull anar, visitarem allò i després ell continuarà fent la ruta i jo tornaré cap aquí. Però igualment, per no haver d'estar tot el dia comprant coses i tal, li he fet un super pícnic que ara us faré un unboxing de tot el que he preparat, perquè és increïble. Hi ha aigües, sucs de taronja, plàtans, ametlles i després hi ha tàpers amb pasta perquè els he bullit, en plan que quan se'ls mengi ja no estaran calents, però bueno, tu que no és que així, a caballo regalado i això, i fantàstic, i bueno, ja està. You don't have to say nothing. You don't have to say you're right. Honey, walk through fire for you. Just let me adore you. El papa va fer el Camino de Santiago. Increïble. I'm levitating. Walk through fire for you. Just let me adore you. Next to me. I'm levitating. I believe that you're for me, I feel it in our energy, I see it's written in the stars. We can go wherever, so let's do it now or never, baby, nothing's ever too far. Glitter in the sky, glitter in our eyes, shining just the way we are. I feel like we're forever every time we get together, but whatever, let's get lost on Mars. You don't have to say you love me, I just wanna tell you. Ei! Ei! Bon dia, bon dissabte. Avui pugem a aquella torre. Tadam! Something, maybe you belong my mind. Honey, walk through fire for you. Just let me adore you. Next to me, honey. Walk through fire for you. Just let me adore you. That's the only thing I'll ever do. You can fly away with me tonight. You can fly away with me tonight. Baby, let me take you for a ride. I'm levitating.
guess you moved on really easily. Found a new girl and it only took a couple weeks. Remember when you said that you wanted to give me the world? And I felt that boy with the gold teeth, dusty. Bon diumenge. Ahir vau veure que vam anar a Tívoli, que és el parc d'atraccions, després vam fer una mica de volteta pel meu barri. Vam sopar aquí, que li vaig fer truita de carbassó al papa i tal, perquè jo sempre he fet truita de carbassó. I després a la nit vam tornar a entrar al parc perquè feien un espectacle de llums, que va ser una merda, però, o sigui, com que hi vam anar, les atraccions estan obertes fins a les 11, per tant vam anar-hi com de 9 a 11, i va estar bé. Tornava a fer il·lusió, tornar a pujar les atraccions, perquè feia molta estona que no érem al parc, i vam com repetir quasi totes les atraccions perquè tampoc hi havia gaire cua. Molt guai. O sigui, a nivell d'atraccions no és una bogeria, en plan, no és un xambala, no és una cosa d'aquestes, però n'hi ha forces que estan molt bé en un espai, o sigui, quan ets allà dins sembla gran, però tu mires el mapa i estan a Copenhague i et sembla que és un lloc petit, perquè total és una illa de cases, però hi ha un huevo de coses, en plan, et dona per tot el dia, tranquil·lament, en plan, entre una cosa i l'altra està molt bé, i a nivell gastronòmic i alcohòlic, perquè el papa es va fixar en les cerveses, evidentment, li dona 80 voltes a PortAventura, això s'ha de dir, perquè en plan, hi ha un huevo de llocs de menjar que està bé, i també hi ha un lloc que es diu Tivoli Food Hall, que hi ha com tot de restaurants i tal, i el menjar superbé, vull dir, molt nice això. I no sé, molt guai, ens va agradar. I avui volíem fer una excursió i volíem llogar un cotxe per una aplicació i no ens en sortíem. Ahir vam estar com 1 hora i mitja buscant com llogar cotxes i al final el papa ha anat com a llocs a prop de l'estació de tren a veure si el podia llogar directament allà i ara m'acaba d'enviar un missatge que sí, que serà un cotxe elèctric i ens en anem d'excursió. I ja, tinc fets els entrepans i ja està, i ens emportem menjar per anar d'excursió. Looking at me like you know me. I wonder if you got the G or the B. Let me find out and see you coming over to me. These days are way too lonely. I'm missing out, I know. These days are way too long, and I'm not forgiving, love away, but I want You happy, not me. If you leave your house. Ara estem a 140 metres sobre el nivell del mar, cosa que vol dir que estem a un dels punts més alts de Dinamarca. You know it's hard to define these times, but I got nothing but love on my mind. I need a baby with lime in my palm. Need an adversary to my down and barrel. Like, tell me. Bon dia, hem parat a un poble petit que no té massa cosa per carregar el cotxe i dinar. Hem dinat a un banc, uns entrepans que havia fet i tal, i ara, és que això és molt fort, hem anat a uns lavabos públics que has d'enviar un SMS que digui això, aquest número, i ho fas, i al cap de 5 segons la porta fa cloc. It's occupied. Doncs això, tu envies l'SMS i al cap de 5 minuts fa plup. Ai, 5 segons. Sobre la porta. I ja està espectacularment net, evidentment, el lavabo, però molt ben cuidat, molt ben cuidat. That's life when I'm stressing at night. Feel like you'll be okay and everything's alright. Let me in nothing cause I'm not wanting anything, but you're loving your body and a little bit of your brain. And good for you, it's like you never even met me. Remember when you swore to God I was the only person who ever got you? Well, screw that, screw you. You will never have to hurt the way you know that I do. Ha arribat un gran moment, estic molt emocionada, menjarem hamburgueses del Gasoline Grill. Yes. Yes, adeu! Yes, I am. Thank you. Adeu! Doncs ja està, això han estat 5 dies amb un papa suís i renteu-vos les mans.